el sopar, com sabeu, és sopar d'estrelles i nosaltres posem la segona part d'aquestes estrelles, les estrelles que veurem aquesta nit en el cel, i per això, des de l'Associació Astronòmica de la Garrotxa, hem portat aquí dos telescopis, com podeu veure, són dos telescopis reflectors, ara mateix els acabem d'orientar cap a la polar, i la idea és que un cop s'hagi acabat de serenar puguem veure la Lluna, que està en fase creixent, amb un dels telescopis, poder veure els cràters, que en el seu relleu és la part més bonica de la Lluna, i llavors, si tenim sort, a mitjanit surt Saturn, que Saturn, com sabeu, és el planeta dels anells, que amb l'altre telescopi posarem un ocular més gran i podem veure els anells de Saturn i un satèl·lit inclús que té al costat. Des de l'Associació Astronòmica de la Garrotxa tenim una activitat que ja fa anys que portem a càrrec, que es diu Mirant el Cel, que la duem a terme dins el nostre observatori de Batet de la Serra. En aquesta ocasió, des de l'IMPC i des del restaurant Les Cols, ens van explicar aquesta iniciativa i ens van proposar de venir junts de la mà amb el tema de les estrelles, aprofitant les estrelles del restaurant amb les estrelles d'astronomia. Nosaltres va ser una idea que ens va traure i doncs de seguida ens van posar en contacte. Presentem avui donem tret de sortida una de les iniciatives que conjuntament amb el restaurant Les Cols i l'Associació Astronòmica de la Garrotxa i l'Ajuntament impulsem aquest any a l'estiu, que és aquest sopar d'estrelles mirant les estrelles. Es tracta d'una iniciativa que vol, sobretot, unir dos dels actius que tenim a la ciutat i que repetidament ens heu sentit que diem com a Ajuntament que ens sembla que tenim, la natura i la cuina. Al final, la majoria de gent a la nostra comarca, a la nostra ciutat, ens visiten o bé pel paisatge o bé per la gastronomia. I ens sembla doncs, que amb aquesta iniciativa avui som capaços d'ajuntar doncs, la cuina, dos dels restaurants, dos estrelles i un dels pocs a Catalunya que tenim a la ciutat, i en un entorn doncs, que també volem potenciar, que és aquesta zona del Tossols, que ens sembla que és una zona extraordinària. Ens va semblar que era una bona iniciativa, original i diferent, de jugar amb les estrelles de Les Cols, jugar amb les estrelles de l'Associació Astronòmica, i aquesta és l'oferta que fem. Esperem tenir molta gent que es quedi a dormir a la ciutat, que passi el cap de setmana aprofitant aquesta iniciativa. De fet, ja tenim reserves de gent d'arreu de Catalunya que han començat ja doncs, a interessar-se per aquesta activitat, i per tant bueno, estem molt contents i estem segurs que tindrà molt d'èxit i que aconseguirem també promocionar un espai d'Olot, promocionar la cuina de la ciutat i també doncs, potenciar encara més aquest paisatge que tenim a la nostra ciutat i a la nostra comarca. L'àpat és preparat expressament per l'ocasió i bueno, tots són forces plats freds, però plats que durem al restaurant Les Cols. O sigui, la idea és que pugui la gent estar a una cuina de restaurant d'estrella Michelin. Però primer hi ha embotits quan arriba la gent i toca l'orquestrina, i després comencem amb una sopa de carbassó, un ou amb tonyina, imitant aquell ou mimosa famós de la cuina burgesa de tota la vida. Acabem amb un costelló de porc, hi ha un sol de pastanaga i el postre és de xocolata, un paisatge volcànic, com correspon a Olot. Trobo que aquests paratges eren una passada i que hi ha moltíssima gent a Olot que no els coneixia. Bé, la tira de gent que quan hi arriba diu que no sabien ni que existís, i trobo doncs, que s'ha de donar a conèixer. Llavors allò aquest de bany, Tossols Basils, que és RCR, jo diria, no voldria dir cap mentida, però que l'any que ve farà 25 anys, i si aquesta activitat té èxit, haurem recuperat un espai molt maco per la ciutat. Doncs, a part del sopar aquest amb estrelles, durant l'estiu això estarà obert cada tarda i cada vespre, i intentarem que entre setmanes puguin fer activitats aquí per aprofitar aquest espai que fins ara només hi feien els pícnics, i a partir d'ara intentarem fer-hi actuacions musicals, també cinema a la fresca, també hi ha bueno, activitats esportives, perquè és un lloc que per les famílies també està molt bé, poden venir amb els nens i el prat aquest per jugar està molt bé, poden passar-hi la tarda, i per això intentarem que aquest espai sigui més dinàmic i aprofitar-lo més del que estava fins ara. Durant la setmana, de dilluns a divendres, a partir de totes les tardes, a partir de les 4 fins al vespre, i després els dimecres i dijous, que intentarem fer activitats fins més tard, i divendres i dissabte ja també a les nits obrirem. Els caps de setmana també obrirem matí tarda, a partir de les 10 del matí